Edicions Dau publica ara el segon volum i definitiu de la crònica de la Guerra Civil a Catalunya, en el qual el lector podrà trobar-hi la segona part del dietari de la Generalitat de Catalunya i, a més, 3 textos personals escrits per Josep Tarradellas. El primer, sobre la crisi que desemboca en els fets de maig; el segon, l'aportació que fa Catalunya a la República durant la guerra; i el tercer, el seu dietari personal de gener de 1939. L'any 1981, el president Josep Tarradellas va fer donació de tot el seu llegat històric al monestir de Poblet. Ell estava convençut que en aquell lloc el seu arxiu trobaria l'espai adequat perquè els investigadors que volguessin investigar sobre la nostra història més recent i, a través de la constància escrita, podrien evitar els errors que es van cometre durant la Guerra Civil. El lector també hi trobarà, entre d'altres, una sèrie d'apèndixs, com són una sèrie de mapes militars feixistes de la batalla de l'Ebre i l'ocupació de Catalunya per Franco, provinents de l'Institut Cartogràfic de Catalunya, i també un índex de noms propis amb més de 3.300 entrades amb la definició de la majoria d'elles.